Com esteu aquesta tarda i vespre? Encara hi haurà alguns xàfecs puntuals cap a sectors de l'Empordà, la Selva, el Gironès, també algunes nevades al vessant nord del Pirineu, però en general els dies vinents seran de temps molt més estable. Aquest dijous encara amb alguns núvols prims, però divendres i bona part del cap de setmana el sol serà el protagonista. Esperem un altre canvi de temps, en tot cas, diumenge a última hora en sectors del Pirineu, i de cara a dilluns fins i tot podrien aparèixer també ruixats en altres comarques associats a aquest canvi de temps. Pel que fa a les temperatures, aquest dijous farà més fred a primera hora, algunes glaçades fins i tot apareixeran en punts de la Catalunya central i del prelitoral, però en canvi la tendència del cap de setmana serà clarament a l'alça dels termòmetres màximes, que, com veieu, pujaran 9, 10, 11 graus fins i tot en algunes comarques respecte als valors d'aquest dimecres. Tornarem a un ambient del mes d'abril. La setmana vinent, altre cop baixada de temperatures per començar de dilluns i dimarts. I pel que fa al vent, destaquem que anirà perdent força al llarg de les pròximes hores, però encara aquesta tarda algunes ventades poden ser importants a l'Ebre. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.